i molta sort per David Bustos, un crac de l'atletisme que té opcions d'anar a Londres 2012. Queda dit, gràcies Víctor, fins demà. 4 dècades de sala pelaires bé mereixen un reconeixement. Un documental dirigit per una periodista dels serveis informatius d'aquesta casa, Pilar Rubí, fa un repàs de la vida de la galeria, sense dubte una galeria clau a la difusió de l'art contemporani. El podreu veure a Televisió de Mallorca. El documental Allà on no hi ha ningú, 40 anys de la sala Pelaires, dirigit per Pilar Rubí i Pablo Bujosa, s'ha presentat avui davant dels mitjans de comunicació. Durant 50 minuts es mostra la història de la que avui és la galeria d'art contemporani més antiga de l'estat espanyol. Allà on no hi havia ningú és el títol que li han posat i fa referència a un buit que hi havia institucional i que suplien les galeries d'art com a centres difusors d'art, no? Un paper que potser ara ja ha quedat una mica desdibuixat. I allà tenim museus d'art contemporani, tenim un baluart, tenim un casal Solleric, tenim sales d'exposicions, no? Però en el moment en què neix Pelaires tot això no existia. Sota el padrinatge de Joan Miró, la galeria va obrir les portes al mercat de l'art amb artistes com Alexandre Calder, Antoni Tàpies, Eduardo Chillida o Antoni Saura. Lo que tiene quizá Pelaires que la distingue de otras galerías que en un momento dado, sobre todo quizá en la misma década, tuvieron éxito, es que quizá ellos han sido los únicos que han conseguido sobrevivir 40 años, ¿no? No es un poco lo que se explicaba en el tráiler. El reto no es haber sido pionero o haber tocado en un momento dado una tecla, sino que lo complicado realmente, como dice el tópico, es mantenerse, ¿no? Demà es presentarà el documental al Centre de Cultura Sa Nostra. També s'editarà un DVD en 3 llengües. A més, s'emetrà a Televisió de Mallorca. I en el món del cinema, el mallorquí Nofre Moyà ha rebut el premi al millor curtmetratge de ciència-ficció al Festival Internacional de Cinema i Vídeo de Nova York per La pluja.